Per fixar la seva posició sobre les esmenes reservades i el text del dictamen, té la paraula, en primer lloc, l'il·lustre senyor Joan Laporta. Molt honorable presidenta, honorable consellera, il·lustres diputats i diputades. Bé, segons la liquidació provisional del pressupost del 2011, la despesa no financera a càrrec dels recursos generals ha estat de 24.934 milions i els ingressos han estat de 18.731 milions, comptant com a ingrés el que correspon a la disposició addicional tercera. Per tant, s'ha generat un dèficit de més de 6.000 milions d'euros, tot i el gran esforç que s'ha fet en la reducció de la despesa, que ha estat en 1.858 milions d'euros. Això vol dir que la Generalitat no ha tingut recursos per pagar el 25% de la seva despesa o, dit d'una altra manera, que cal incrementar els ingressos un 33% per aconseguir l'estabilitat pressupostària. Aquests pressupostos que vostès ens presenten avui pretenen una despesa no financera a càrrec dels recursos generals de 23.942 milions d'euros i uns ingressos de 20.673 milions d'euros. És a dir, proposen reduir la despesa en 1.000 milions, augmentar els ingressos en 2.000 i de tal manera el dèficit previst es redueix a la meitat i passa a ser aproximadament de 3.000 milions, que podria convertir-se en 4.000 milions si no venen els immobles que tenen previst vendre, com els hi ha passat en el 2011, i que podria ser de 4.759 milions si no els hi paguen la disposició addicional tercera. Així doncs, els pressupostos del 2012 pretenen passar d'una bretxa dels 6.000 milions d'euros a 3.000 milions d'euros que es podrien convertir en 5.000 milions d'euros. I això ho fan a base de reduir els serveis als ciutadans de Catalunya, com la reducció de 600 Mossos d'Esquadra a la ciutat de Barcelona, per exemple, i a base d'augmentar la pressió fiscal dels catalans, que avui per avui és una de les més altes d'Europa i una de les més altes del món. A això li hem d'afegir que tenim un deute de 41.000 milions d'euros i cal fer la pregunta: com ho penseu pagar, aquests 41.000 milions d'euros, si no podeu fer front a la despesa que es genera? Bé, la viabilitat financera de la Generalitat de Catalunya és clar que està en perill i, encara pitjor, no hi ha indicis que el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic pugui aconseguir-se, sigui possible. Davant d'aquest panorama, home, vostès es resisteixen a incorporar l'estat propi a la seva agenda política i en aquest sentit penso que no està bé. No està bé i això a mi em fa anar perdent la confiança que tinc dipositada en la gestió d'aquest govern. Certament penso que no incorporar l'estat propi a la seva agenda política no és correcte i en aquest sentit dir també que encara penso que el que cal és la unitat dels partits polítics catalans que no depenen de Madrid, els no estatals, i en aquest sentit és per això que votaré a favor dels pressupostos. Votaré a favor dels pressupostos en la línia que he vingut dient, que és en tres dimensions. La primera és per facilitar l'acord entre els partits polítics catalans que no depenen de Madrid, això sé que no s'aconseguirà. La segona és el marge de confiança que faig en les capacitats, els coneixements i l'honestedat política del conseller i el seu equip. I la tercera dimensió és que sigui un vot probatori que podíeu haver arribat a un acord als partits catalans no estatals i en aquest sentit així quedarà reflexat en el diari de sessions. Malauradament serà així. Serà un vot que prova que us podíeu haver posat d'acord els partits catalans no estatals i que no ho heu fet perquè no heu volgut. Gràcies.